benvinguts al programa Agronatura. Aquesta setmana hem assistit al lliurament de premis audiovisuals de Medi Ambient a la Casa de la Cultura d'Alcúdia, un concurs en el qual el medi ambient és el tema principal i es premia tant la creativitat com la investigació. També els contarem com va anar la presentació del projecte UrbanRec a Castelló. UrbanRec és un sistema que pretén millorar el sistema de gestió de residus, els models de prevenció i reutilització, optimitzar la logística i d'implantar noves tecnologies. Aquest projecte es desenvoluparà en 8 municipis de la Ribera i la Vall d'Igna. A més, els mostrarem la segona edició de la Festa de la Carxofa, una jornada que pretén destacar l'hortalissa típica de la localitat per mitjà de tapes i racions d'arrossos amb carxofa. Per altra banda, també hem acudit a la tradicional Solta de l'Aigua Manuel, un acte previ a la Fira del Porrat que es fa des de fa més de 700 anys. La Casa de la Cultura de l'Alcúdia ha acollit el lliurament de premis de la segona edició del concurs Medi, un certamen que busca fer pedagogia de les bones conductes per al respecte de la natura. En l'acte està present el diputat de Medi Ambient, Josep Bort, acompanyat per autoritats de l'Ajuntament del municipi, com Paco Sanz, regidor de Medi Ambient, i la regidora d'Educació, Pilar Huertas, un concurs que en la seva segona edició ha tingut una participació major respecte a l'any anterior. La Casa de la Cultura de l'Alcúdia ha acollit el lliurament de premis de la segona edició del concurs Medi, un certamen que busca fer pedagogia de les bones conductes per al respecte de la natura. En l'acte està present el diputat de Medi Ambient, Josep Bort, acompanyat per autoritats de l'Ajuntament del municipi, com Paco Sanz, regidor de Medi Ambient, i la regidora d'Educació, Pilar Huertas, un concurs que en la seva segona edició ha tingut una participació major respecte a l'any anterior. El material presentat camina per diferents aspectes relacionats amb el medi ambient. Pel que fa a la proposta guanyadora, realitzada per Toni Lucas, la decisió respecte al contingut fou un aspecte de proximitat. Altres, com Javier Burgos, dedicaren la peça audiovisual a reflectir la vida dels seus animals preferits. Un treball de molts mesos i molta dedicació que ha tingut la seva recompensa en forma de premi. La manera d'escollir els guanyadors respon a uns criteris instaurats per l'Ajuntament de l'Alcúdia. El diputat de Medi Ambient ha parlat sobre com es pot mantenir amb bona salut l'entorn natural i la seva proposta és molt senzilla, cuidar-ho com si fos la casa de cadascú i, sobretot, tindre trellat. El primer lloc fou per a Toni Lucas, en el segon escaló Javier Burgos i tancant el pòdium de guardonats Juan Miguel Ponce. Abans de l'acte es varen reproduir els documentals seleccionats. Se donareu compte... Preferits. La Casa de la Cultura de l'Alcúdia ha acollit el lliurament de premis de la segona edició del concurs Medi, un certamen que busca fer pedagogia de les bones conductes per al respecte de la natura. En l'acte està present el diputat a reflectir la vida dels seus animals preferits. Un treball de molts mesos i molta dedicació que ha tingut la seva recompensa en forma de premi. La manera d'escollir els guanyadors respon a uns criteris instaurats per l'Ajuntament de l'Alcúdia. El diputat de Medi Ambient ha parlat sobre com es pot mantenir amb bona salut l'entorn natural i la seva proposta és molt senzilla, cuidar-ho com si fos la casa de cadascú i, sobretot, tindre trellat. El primer lloc fou per a Toni Lucas, en el segon escaló Javier Burgos i tancant el pòdium de guardonats Juan Miguel Ponce. Abans de l'acte es varen reproduir els documentals seleccionats. Se donareu compte... Preferits. La Casa de la Cultura... El material presentat camina per diferents aspectes relacionats amb el medi ambient. Pel que fa a la proposta guanyadora, realitzada per Toni Lucas, la decisió respecte al contingut fou un aspecte de proximitat. ...instaurats per l'Ajuntament de l'Alcúdia. El diputat de Medi Ambient ha parlat sobre com es pot mantenir amb bona salut l'entorn natural i la seva proposta és molt senzilla, cuidar-ho com si fos la casa de cadascú i, sobretot, tindre trellat. El primer lloc fou per a Toni Lucas, en el segon escaló Javier Burgos i tancant el pòdium de guardonats Juan Miguel Ponce. Abans de l'acte es varen reproduir els documentals seleccionats. Se donareu compte... Preferits.
L'Institut Alfons el Magnànim s'ha interessat per Constantí Llombart i pel treball de Quique Estrella. Pel que fa a la proposta guanyadora, realitzada per Toni Lucas, la decisió respecte al contingut fou un aspecte de proximitat. El diputat de Medi Ambient anirà amb bona salut l'entorn natural. Senzilla, cuidar-ho com si fos la casa de cadascú i, sobretot, tindre trellat. El pas, en el segon escaló, Javier Burgos i tancant el pòdium de guardonats, Juan Miguel Ponce. Abans de l'acte es varen reproduir els documentals seleccionats. Preferits. Un correspondència entre ells i segurament l'Institut Alfons el Magnànim, pues, en el moment que unànim s'ha interessat puga també la per Constantí Llombart i pel la intentaré treball de Quique Estrella publicar. Altres, com Javier Burgos, dedicaren la peça audiovisual a reflectir la vida dels seus animals preferits. Més prestigi tenia des de guardonats Juan Miguel Pó. Abans de l'acte es varen reproduir Llorente dirigia els documentals seleccionats. Un diari, diputat seleccionats. Les Corts, tenia molt de poder i sabia que l'única manera de que allò pogués funcionar era donar-li també una cota de poder a allò. Preferits. Correspondència entre ells i segurament pues, en el moment que puga també la intentaré publicar. Guanyadora realitzada per ajuda per a muntar-lo. Senzilla, cuidar-ho com i sobretot tindre tres prestigi tenia de treballat. El de l'acte es varen reproduir que clar, Llorente dirigia els documentals seleccionats. Les Corts, tenia molt de poder. Era donar-li també una cota. Correspondència entre ells i segurament pues, en el moment que puga també la... Tenim una història que és nostra i que és pròpia. Sense ells a Renaixença, després, a partir de la Segona República, però sobretot després en el que culmina l'obra de Fuster, no haveren tingut aquest sentiment de valenciania. Possiblement el poble valencià no existiria, seríem una cosa un poquet així folclòrica, com lo de los coros y danzas, no? I jo crec que hem de posar en valor aquesta època i la figura de Constantí Llombart, que a més crea una institució que dissoltadament, pues, després ha anat per on ha anat en aquests moments, té el paper irrelevant que té, però que és una institució important en les lletres valencianes, com és lo Rat Penat, ho diré, això ho funda ell, funda una revista. Bueno, jo crec que si llegiu el llibre, i vos encomane... Correspondència entre ells i segurament... I vos demane que llegiu... Pues, en el moment que... de que és una figura que tenim una història que és nostra, que valorar i que nostra i que és pròpia. Tenim que sense ells, sense iniciar, perquè continuem seguint valent. Aquesta renaixença dels valencians en gran part. Després, a partir de, gràcies a la Segona República, però sobretot Constantí Llombart. Dic-ho després, en el que culmina, disculpeu si m'estés un poquet, a l'obra de Fuster, ja promet deixar, no haver-hi tingut deixar els experts que són el sentiment de valenciania. És possible, si no sóc jo, simplement el poble valencià no existiria. Felicitar a... Seria una cosa un poquet... Un treball de molts mesos i molta dedicació que ha tingut la seva recompensa en forma de premi. La manera d'escollir els guanyadors respon a uns criteris instaurats per l'Ajuntament de l'Alcúdia. Que valorar i que nostra i que és pròpia. Tenim que apres sense ells, sense iniciar, perquè continuem seguint valent. Aquesta renaixença dels valencians en gran part. Després, a partir de... gràcies a la Segona República, però sobretot Constantí Llombart. Dic-ho després, en el que culmina... Disculpeu si m'estés un poquet, a l'obra de Fuster, ja promet deixar... No haver-hi tingut deixar els experts que són el sentiment de valenciania. És possible, si no sóc jo, simplement el poble valencià no existeix. Felicitar a... Seria una cosa un poquet als tres ponents, a ells que són els autèntics. Un treball de molts mesos de los coros y danzas, i molta dedicació que ha tingut a vosaltres la seva recompensa en forma de... Si llegiu el llibre de premi, la manera de Barcelona escollir els guanyadors en resposta que arribar a uns criteris a ostentar el càrrec de taurats per l'Ajuntament de l'Alcúdia de ministre. Udia. Per a fer la tesi jo vaig...
El diputat de Medi Ambient ha parlat sobre com es pot mantenir amb bona salut l'entorn natural i la seva proposta és molt senzilla, cuidar-ho com si fos la casa de cadascú i, sobretot, tindre trellat. La seva recompensa en forma de premi, la manera de Barcelona escollir els guanyadors en resposta que arribà a ostentar el càrrec de Cúdia. El diputat per a fer la tesi jo vaig trobar abans se m'olida dir el diputat de Medi Ambient i un poc enllaçant a parlar sobre com es pot mantenir el que deia Josep, no? Tenir amb bona salut l'entorn natural i la seva proposta després en el que culmina és molt senzilla, cuidar els experts que són cuidar-ho com si fos la casa de cadascú i sobretot tindre trellat. El primer lloc seria una cosa un poquet la seva recompensa en forma de premi, la manera de per a fer la tesi jo vaig trobar abans se m'olida dir el diputat de Medi Ambient i un poc enllaçant a parlar sobre com es pot mantenir el que deia Josep, no? Tenir amb bona salut l'entorn natural i la seva proposta després en el que culmina és molt senzilla, cuidar els experts que són cuidar-ho com si fos la casa de cada cadascú i, sobretot, tindre trellat. El primer lloc seria una cosa un poquet la seva recompensa en forma de per a fer la tesi jo vaig trobar abans se m'olida dir el diputat de Medi Ambient i un poc enllaçant a parlar sobre com es pot mantenir el que deia Josep, no? Tenir amb bona salut l'entorn natural i la seva proposta després en el que culmina és molt senzilla, cuidar els experts que són cuidar-ho com si fos la casa de cadascú i sobretot tindre trellat. El primer lloc seria una cosa un poquet la seva recompensa. El primer lloc fou per a Toni Lucas, en el segon escaló Javier Burgos i tancant el pòdium de guardonats Juan Miguel Ponce. Abans de l'acte es varen reproduir els documentals seleccionats. El projecte europeu UrbanRec, en el que col·labora la Diputació de València i diverses entitats, s'ha presentat al Castelló davant de les autoritats de la Ribera i la Valldigna. Bon dia a totes i a tots. Bueno, primer agrair-vos el que esteu ací veient el projecte este nou d'UrbanRec, però jo vos explicaré algunes cosetes i després tant Boro, que és el president del Consorci, i Josep, que és el diputat de Medi Ambient, anaran explicant-vos algunes altres coses. Jo segurament ja vos ho hauran dit, però en este contenidor tinguem el que s'arreplega en Castelló en una setmana. Pues imagineu-se, 52 contenidors, no sé si cabrien a la plaça. Per tant, avui vos han explicat com se recicla tot això, en què se converteix, vos ho han explicat un poquet, però jo crec que el que haguem de prendre consciència és que la part fonamental de tot aquest procés sou vosaltres i nosaltres. Si així en el poble no som capaços de tirar els voluminosos en el lloc que correspon, i el lloc que correspon no és ni el barranc, ni la serra, ni qualsevol forat que n'hi hagi per ahir. El lloc és, ja sabeu, que així en el poble s'arrepleguen el dia 1 i el dia 15 tots aquells voluminosos que a uno li sobren en casa i, per altra banda, tingueu l'ecoparc, que se pot anar en l'horari de l'ecoparc de dilluns a divendres en totes les dies, i ells ja processen
comença ahir el procés, però torne a recalcar que nosaltres hem que ser capaços de conscienciar, l'Ajuntament farà la labor que tinga que fer, però vosaltres en casa sabeu que ja tingueu, ja repartirem tres bolsetes, bueno, doncs ara quan s'estropea la nevera, el rentaplats, la llavadora, el sofà, doncs ja tingueu que dir als pares, no, això s'ha de portar a l'Ecopart, això no se pot tirar arreu per qualsevol lloc. Jo crec que això és l'atac més important que tinguem que fer des del poble, perquè si nosaltres no ho fem bé, ells serà impossible que puguem fer alguna cosa. I a la llarga tindrem un problema seriós en tots aquests voluminosos que no sabrem on deixar-los. Molt bé, ara vos passo en Boro, que és el president del Consorci, i també vos explicarà algunes cosetes. Hola, molt bon dia, benvingudes i benvinguts. Com bé ha dit Òscar, jo sóc el president del Consorci Ribera Valldigna, sóc alcalde de Guadassuar i sóc president perquè, en principi, la planta està en terme de Guadassuar. El consorci el que s'encarrega és de complementar a tots els pobles. Òscar ha dit de 52 contenidors com este, perquè n'hi ha 52 pobles al consorci, que es diu Consorci Ribera Valldigna. El que fem és complementar la tasca dels ajuntaments i donar el servei de recollir en els ecoparcs que n'hi ha fixos i mòbils, tenim 27 fixos i 3 ecomòbils, que a més d'anar per els pobles que no en tenen un dia a la setmana, ara aconseguim estar en tots els pobles totes les setmanes, a replegar tots aquests elements voluminosos que també ha explicat Òscar. Això és el que fem, ajudem a la conscienciació. No sé si alguns de vosaltres heu visitat la planta de Guadassuar i si no, demaneu als vostres professors i mestres estar a disposició perquè ells vegin què se fa realment en tots aquests materials. Donar-los una segona oportunitat perquè es puguin reutilitzar i tornar-los a fer com a matèries primeres. Ara és un projecte que en els matalassos i això pareixia que era un poc més complicat, és el que ara se vol en aquesta campanya d'UrbanRec, dir que n'hi ha qüestions concretes que fer en aquests materials i el consorci estarà sempre en la posició de complementar els ajuntaments, fer el servei este i després que continuem en el reciclatge, en el procés que a nosaltres es queda. Res més, simplement dono pas al diputat Josep Bord, que depèn de la Diputació i en fons europeus aquesta campanya. Moltes gràcies. Gràcies, Òscar Riboro. Què tal, vos han explicat ja com funciona això? Sí? I què vos han dit? Per què es diuen voluminosos? Això qui ho sap? Perquè són molt grans, tenen molt de volum, veritat? Clar, això és un problema perquè, ho ha dit Òscar, si en un any replegaríem en el poble 52 contenidors com este, és un problema, veritat. I això, el problema ixe, a més, és que encareix el transport, perquè com és tan gran, pesa poquet, però n'hi ha que fer molts viatges, veritat. I sabeu què passa? Que quan algú ha vist coses d'estes per ahir, quan va pel camp o per la muntanya, i això no mola, eh? Això és una gorrina. Doncs el que es tracta en el projecte és, primer, recollir-ho bé. Com ha dit Òscar, el dia 1 o el dia 15 se crida l'Ajuntament, o l'Ajuntament passa i fa una recollida. I després, el que se feia fins ara és que normalment això, perquè com ocupa molt, per això es diu voluminós, té que anar normalment a un forat. I perquè no ocupi tant, el que es fa prèviament és triturar-ho perquè ocupi un poquet menys. I tot això val pasta, veritat? Doncs el que es tracta és que no ens costi tanta pasta i, a més, aprofitar els materials que contenen per a produir altres coses, com ja vos han explicat. Això sí que vos han explicat, no? Que passen unes màquines, ho tallen en una pressió molt forta, separen tots els materials. Doncs això es tracta. Quina és la vostra feina? Igual que la nostra, doncs dir a totes les persones que coneguem, i ho ha dit Òscar, i també ho ha recalcat Boro, que els trastos estos, que diem trastos, els voluminosos, a ma casa sempre li han dit els trastos, no se tiren, n'hi ha que deixar-los per a que es recullin, per a poder fer tot aquest procés i que al final mos beneficiem tots, perquè
al final, només les camionades, 52 coses d'aquestes, són 52 camions que n'hi ha que dur d'ací cap allà i d'allà cap ací. Primer a triturar-lo i de triturar-lo a l'abocador i tornar el camió. Tot això són viatges i al final això contamina també, no? Pues això es tracta de poder utilitzar millor les coses, igual que fem en el vidre, que tot el món ja sabem que tenim que tirar les botelles de vidre al contenidor verd i després aquest vidre que utilitzem i tirem ahir s'utilitza per a fer novament vidre i envasos de vidre, pues ara els matalassos també, i els sofàs, etc. El que es tracta i el que tracta aquest projecte de que si fem una bona gestió, si fem una bona recollida i si podem utilitzar aquests mètodes, els seus materials puguen tornar a incorporar-se a la vida, a la vida d'un altre producte, que s'utilitzen com a matèries primeres. Així que ja sabeu, com us han dit, compteu-ho. Lo principal d'esta jornada és que el que vos han dit a vosaltres ho teniu que contar, d'acord? Vale, pues moltes gràcies. Passeu bé. La plaça Constitució de la Quas s'ha reunit a centenars de persones per gaudir de la segona edició de la Festa de la Carxofa, una jornada que pretén engrandir aquesta hortalissa típica del terme per mitjà de l'oferta de tapes i racions d'arrossos amb carxofa. L'objectiu de l'esdeveniment està molt clar. Pues vull fer la segona Festa de la Carxofa de la Quas, la qual han fet conjuntament entre Ahora, que és la Societat de Restaurants i Bars de la Quas, la col·laboració de Caixa Popular, l'Ajuntament, la Societat Cultural i Gastronòmica, el Cullerot i els amics i amigues del Camp de la Carxofa. El que volem és unir cultura i gastronomia. La cultura d'aquest Camp de la Carxofa tan antic que es conserva a la Quas, que es fa a les festes de setembre, però que ara el posem en funció d'aquesta verdura tan bona i tan valenciana i volem guisar-la en totes les seves modalitats. I en què consistís concretament la festa? La festa consistís, per una banda, en una sèrie de xocs que faran els xiquets relacionats amb la carxofa i en el medi ambient. Per altra banda, hi haurà un altre taller de veu relacionat amb el Camp de la Carxofa i, per altra banda, el restaurant de la Quas han preparat 2.000 tapes i la Societat Cultural, el Cullerot, ha preparat 600 racions de paella.
Suposem que s'haureu a quedar a dinar i que la gent que s'apropa sí podrà gaudir d'aquesta hortalissa. Per supost, això vol dir que la gent disfrute d'aquesta meravellosa hortalissa i que s'acostumbre a oir cultura i gastronomia. I suposem també que al ser la segona edició, la primera l'any passat seria un èxit. L'any passat, malauradament, vam tindre pluja i a pesar de la pluja vam fer 300 tapes i vam fer 150 races de paella. Hem incrementat i pensem que sigui tot un èxit. Pluja, enguany tenim una miqueta de vent, suposo que ho podrem lidiar d'alguna manera. És l'hivern valencià, imprevist. L'edició d'enguany té com a novetat la reunió del col·lectiu restaurador de la localitat per tal d'oferir eixes 2.000 tapes als visitants que s'apropen a la festa. Els restauradors han tret el seu talent al carrer per a sorprendre els curiosos que no han volgut perdre l'oportunitat de tastar els productes. Però en tapes no acaba la cosa. L'associació gastronòmica El Cullerot també ha preparat al voltant de 600 racions d'arròs amb una cosa en comú. Tots porten carxofa. Aquesta festa, l'any passat ja farem una primera festa de la carxofa i va consistir en fer un menú tot de carxofa en l'associació gastronòmica juntament amb amics de la carxofa de l'Aquàs. I enguany li hem donat una volta a l'acte i hem involucrat també a la restauració de l'Aquàs, a l'associació de restauració de l'Aquàs, i ells van a fer, com veu, tot el tema de tapes, totes relacionades amb la carxofa, i l'associació El Cullerot anem a fer degustació de diferents arrossos, tots fets en carxofa, tant de paella valenciana en carxofa, paelles de verdura en carxofa i arròs en costelletes i carxofa. I per què es fa això? Me comentaves abans que per la relació històrica que té a l'Aquàs i la carxofa. Exactament, a l'Aquàs té el cant de la carxofa, que es remunta a segles anteriors i ve tot perquè Alaquàs és un poble de l'Horta, que encara que ara ja realment queda poqueta horta, té una relació molt important amb la carxofa. Era un producte que estava estès per tot el voltant del poble i nosaltres volem donar-li des de l'associació gastronòmica també aquest valor al producte, i l'acte aquest se fa també per recaudar fons per a amics de la carxofa, que són els encarregats de triar el xiquet que va cantar el cant de la carxofa en les festes de la Mare de Déu i del Cristo de la Bona Mort en setembre, el 8 i 9 de setembre en festes del poble. Pues l'associació gastronòmica va ser un grup d'amics que ens agrada la gastronomia i el producte de qualitat, i bueno, es juntem, som 18 socis i fem diferents actes durant l'any. Hem fet cursos de tall de pernil, hem fet cursos de sushi, fem un sopar mensualment en tots els socis de que intentem portar producte de qualitat. La setmana passada portaren carns de diferents zones d'Espanya en qualitat, i després de peixos també, o sigui, és sempre relacionat amb la qualitat, el sabor, un poquet d'aquesta cultura que està perdent-se en tot el tema de la cuina per cuinar i demés. I això és un poquet el nostre ser com a associació.
Hem preparat tres tapes de carxofa, que són carxofes torrades, unes coques de carxofa en romesco i un poc de pernil i llet, i un postre que és una tarta de formatge en carxofa i mermelada de carxofa. És la segona edició, la primera que participa en l'hostaleria del poble. Com està vivint això? Què s'espera d'aquesta jornada? Pues no sé, anem a provar, a veure com resulta la cosa, perquè l'any passat tinguérem prou de sort i prou d'afluència de gent, i enguany pues, hem apostat per fer 2.000 tapes als restauradors i a veure si se venen, i el que són el Cullerot i les altres penyes i la penya, el grup d'amics del Camp de la Carxofa, van a donar la beguda i preparar uns arrossos, que per acabar després de les tapes n'hi haurà uns arrossos de diferents tipus, tots elaborats en carxofa, clar. A més d'unir la cultura i la gastronomia i fer valdre l'hortalissa típica, l'objectiu d'aquesta jornada també és recaptar fons per als amics del Camp de la Carxofa. Encara que no a causa del vent, les tapes i l'arròs han acabat volant. Va interessar ell, sobretot li va parlar en Pau, que té una relació més especial per qüestions laborals,
va vindre i immediatament li comentarem l'acte i va dir, pues, si vinc a les males, vinc a les bones. Vinc, estic amb vosaltres i me'n vaig pitant perquè m'espera un altre poble. I després l'alcaldessa de Senyera em diu, no, perquè l'ha convençut i passa. I passarà més matineta si vosaltres, pagaíssims de que vinga i de que ens ajudi a posar en valor el que estem intentant, que és el porrat, volcat o orientat cap a les nostres tradicions, com és la solta de l'aigua, val? Que és un acte en el que nosaltres, el simbolisme és que tornem a la vida, comença el cicle, els camps tornen a omplir-se d'aigua, i tornem a l'hivern passa, i tornem tots a eixir al carrer, i tornem tots a viure. I que millor que sigui el president de la Diputació el que us presidisca aquest acte i passi el dia així amb nosaltres. Ja que, president, moltes gràcies per vindre, i esperem estar passant un matinet d'allò més bé. Molt bé. Gràcies, alcalde, gràcies a la corporació i als alcaldes de altres llocs, alcaldesses dels altres dels pobles propers. La veritat és que l'altre dia, quan jo estava en Fitur i llegint, jo soc poc de llegir la premsa, llegir el que me fiquen, perquè si me fiquen llegir la premsa de matí ja no fas altra faena i preferir llegir la poc, però bueno. Sí que de repente una de les coses que vas veure va ser un front en terra de Manuel i dic, ui, què li ha passat a... Jo, perdoneu-me, però Manuel, sé que existís, perquè evidentment sóc el president de la Diputació, però per dues coses. Primera, perquè jo en la mili vas vindre de maniobres a Manuel, i segon per Pau, perquè Pau, el meu despatx el tallaren i feren dos despatxos, el meu i el de Pau, i entonces el Pau l'ha tingut darrere. Bueno, i el coneixia d'abans quan estava de cap de l'oposició. I entonces, pues, en seguida el que vaig pensar és, ja que vaig per allà per la Ribera, vaig a veure què ha passat en el frontó, perquè jo també sóc alcalde i sé que quan passen aquestes coses, per això està la Diputació, no? I això vingui, vam veure, i ahir ja estem mirant a veure com podrem tirar una mà d'això, però això va ser el que va localitzar a Pau i vas dir, que vaig allà a veure com està això del frontó. I res, me van comentar el tema de la solta de l'aigua i, pues, pues és de veres, és que som, a mi sóc un sóc alcalde també, m'agrada veure què fan en altres llocs, en altres circumstàncies, per a veure, per una cosa tan simple com copiar, que també està molt bé, perquè inventar està molt bé, però copiar també, no? I a vegades una cosa és una altra i m'agrada veure, i per això avui me teniu així, a més encantat d'estar així, a veure en què consisteix la solta de l'aigua, a veure com organitzeu les coses el dia de la Candelària, no? Que, bueno, pues la província és tan diversa, tan gran, al final tan bonica, i en aquesta experiència com a president, jo recorde, ara que heu dit lo del l'any passat plogué, recorde una conversa, estàvem, ja havíem tancat el pressupost, estàvem en la publicació, i recorde la conversa amb Pau en el seu despatx de tenia que vindre a ir el president, però al final li han dit que no vinga perquè plou i tal, vull dir, se conversa, la conec, i imagina la vida com és, que sempre està per escriure, perquè la vida, la política, tot està per escriure, que al final i se conversa la recorda i al final el que ha acabat venint he sigut jo com a president a veure aquest acte. Així que res, desitjar-vos el millor, ara estarem vosaltres un ratet, avui la veritat és que el tinc el dia d'ací me n'aniré a Turís, de Turís a Bocairem, avui vaig pegant voltes a tota la província, però mereix la pena, i mereix la pena estar un ratet amb vosaltres i mira quin sol. Així, el vent és el de menys, Pau, el sol és l'important sempre. Així que res, encantat d'estar entre vosaltres i a veure si pronte tenim un arreglo per poder tirar-vos una maneta en el tema del frontó. Perquè l'altre ja sabeu que la Diputació està a legislatura, el que hem fet és posar a l'abast dels ajuntaments, que pensem que són majors d'edat, els recursos possibles perquè decidiu el que n'hi ha. Sempre se pot fer més. Penso que n'hi ha encara moltes coses per fer, però jo soc des que pensa que la Diputació, soc alcalde de poble menut i que pot fer encara molt més per tot això, però bueno, han començat una línia i espero que se pugui continuar aquesta línia. I res més. Gràcies per vindre i per acompanyar-me. El poble de Manuel en el dia gran a motiu de la Candelària i la solta de l'aigua,
com a president de la Diputació de València i a més poder escriure en aquest llibre també i deixar, és que jo també escric d'una manera, deixar constància del meu reconeixement a tots els servidors públics d'aquest poble i a tot el seu ajuntament de Campsalà pel seu alcalde per a que seguisquen, juntament amb la Diputació, treballant per a millorar la vida de tots els veïns i veïnes d'aquest poble. Manuel, 2 de febrer de 2019. L'inici de la festa va començar amb la tradicional solta d'aigua, un acte on va estar present el president de la Diputació i alcaldes de diferents localitats. Aquesta acció està vinculada amb el rec de la séquia comuna d'Ènova, que connecta el poble de Manuel amb els del Pla d'Ènova des de fa més de 700 anys. Thank you.
la festa del porrat, el seu origen té en la solta de l'aigua. Sí, el 10 de gener, per Sant Antoni, es talla l'aigua i els regaors, pues, el que fan és que la netegen. I el dia 2 de febrer, que és la Candelària, se solta l'aigua i nosaltres el que vulguem és poder aquest acte, posar-lo en valor. Per això el que fem és que hem convidat els alcaldes dels pobles del voltant i enguany també el president de la Diputació per a que vinga. Ha sigut un acte, pues, jo crec que ha quedat molt bé, perquè també s'han acompanyat de la comunitat de regants de Vila-real, han vingut un autobús a veure com ho fem, i bueno, jo crec que ha quedat lluït i l'objectiu que portàvem, que preteníem, que és posar en valor, jo crec que està complit. Bueno, una de les millors coses que té ser president és que pots gaudir de totes les coses dels 266 pobles de la província. I avui li toca a Manuel, avui me toca vindre així i assistir amb l'alcalde, pues, a gaudir el dia de la Candelària d'esta festa gran, que és la solta de l'aigua, no? En este poble i en este paratge magnífic que se trobem així, que podeu veure les imatges, pues bueno, pues que és indescriptible, no? Gaudir de l'aigua, gaudir de lo que significa l'aigua, de lo que significa per a municipis com Manuel, de lo que significa també, pues, de la història que significa, de la història que ens du al passat, que ens du al present i que es projecta al futur com es veu, no? I això és el millor que podem fer i el que venim avui a gaudir, i a estar un ratet així. És important que estiguem al costat dels municipis en tot, en les tradicions, però també en les inversions, no? I així se fan moltes inversions, i així darrere tenim alguna de les inversions i en els marges del riu, pues, tenim alguna de les inversions que fem, també no només recolzant tradicions, sinó recolzant medi ambient, però també el poble, pues, al final, i en esta legislatura hem contribuït a això, el poble és el que millor sap en què s'ha d'invertir, i per això molt de les inversions les hem deixat en mans dels municipis per a que decidiren ells, que són els que saben en què és millor invertir per a millorar la qualitat de vida dels veïns i les veïnes de cada municipi, en este cas de Manuel. Vale, pues, bon dia. Avui mos ha convidat Josep, l'alcalde de Manuel, els alcaldes que formen part de la Séquia Comuna. Seguim diverses poblacions, entre elles està l'Ènova, que és el poble que s'ha quedat el nom com a Séquia Comuna de l'Ènova, perquè antigament tots els pobles eren les Ènoves. I res, estem invitats avui a la solta de l'aigua, que és el dia de la Candelària, que es torna a soltar l'aigua. Des del dia 17 l'aigua estava parada per a fer manteniment i neteja de les séquies, i avui, pues, la festivitat és esta. I hem vingut a participar d'un dia com avui de la Fireta, del Porrat, i de la gent de Manuel i la gent del poble, del Contornar.